L'Aplec d'Esports és una iniciativa que ja té una trajectòria de més de 40 anys, en la qual un grup de joves van començar una activitat que ha cohesionat la comarca, que ha afavorit enormement la música en valencià, perquè sempre ha sigut una aposta decidida des del principi que la música fos en valencià, i a més de la cohesió de la comarca ha unit a tota la gent i és un referent a tot el nivell del País Valencià. Doncs bé, pense que la tasca que fan associacions com l'Associació Cultural Socarrats a Vila-real i l'Aplec d'Esports com un projecte reivindicatiu i col·laboratiu, el que fan és treballar moltíssim per la cohesió i la vertebració del País Valencià, treballar en favor de la nostra llengua, de la nostra cultura i reivindicar que els valencians i les valencianes tenim un paper molt important a la nostra societat. L'Aplec d'Esports sorgeix l'any 1978, quan els joves de la comarca tenien un poc la necessitat de donar-se a veure, de visibilitzar que volien viure a la comarca en la nostra llengua i la nostra cultura. L'Aplec d'Esports són unes jornades on la gent de tota la comarca ens juntem a un poble en concret i fem teatres, actuacions. Fem xerrades reivindicatives, fem preaplecs a part de concerts, també fem caminates pels pobles o per alguna muntanya per a donar a veure'ns. Nosaltres, en general, el que reclamem a les administracions és que no mostren indiferència cap a la nostra comarca. Jo crec que l'èxit més notable de l'Aplec ha sigut estar 42 anys sense deixar parar aquesta roda, d'any rere any seguir mantenint una mica la iniciativa. S'han passat 42 anys i l'Aplec ha anat vivint diferents etapes, però jo crec que ha sabut mantindre un poc aquest esperit en el que va néixer, que és aquest esperit de germanor i sobretot de reivindicació. Més o menys ja se sap any rere any a quin poble li toca de la comarca dels Ports. El que se fa és que el diumenge de l'Aplec, després de la cloenda, es convida al poble, a l'organització que continuarà l'Aplec, a pujar a l'escenari i agafar el relleu. L'Aplec, o diu la paraula, és trobada, és germanor, és acollida dels qui venen d'altres punts del País Valencià, però també dels qui procedeixen de Catalunya i de l'Aragó. I és sobretot reivindicació. Des de l'Aplec dels Ports volem agrair als organitzadors del Socarrat Major la confiança i el reconeixement donats a l'Aplec dels Ports, amb l'entrega del premi que estem replegant. Volem que la gent s'apropi a la nostra associació, s'unisca a nosaltres, s'integre per a fer una associació més forta, perquè la societat vilarealenca, la societat valenciana, necessita un teixit associatiu fort.